També hi ha hagut ple a Altafulla que ha aprovat ser territori català lliure, tal i com ja han fet altres municipis, com per exemple Montblanc. Ha tirat endavant gràcies als vots de l'equip de govern de Convergència i Unió i també un dels dos regidors del grup Ideal. Amb 8 vots a favor, Altafulla es declara territori català lliure. La moció es va tractar en caràcter d'urgència al ple ordinari celebrat dissabte. La van presentar els partits governants, Alternativa i Solidaritat, recolzats per CiU, acumulant 7 vots dels 11 possibles al ple. La moció va comptar amb només un vot a favor de l'oposició. Ideal va donar un sí, mentre que el PP va votar en contra. El senyor Mas, o sigui, dret a llei, per tot això, i el seu partit, curiosament l'altre dia va sortir a Ombros, quan potser el més convenient és que ara estigués encausat i potser estigués a la presó. O sigui, el problema que tenim és que estan fent servir els sentiments de la gent per amagar el que són aquestes vergonyes, el que és el veritable espoli. Penso que a Catalunya tothom, tots, des del primer fins a l'últim, tenim dret a posicionar-nos políticament, és a dir, dintre del respecte, i totes les posicions són vàlides, totes. La moció, que ja s'ha aprovat a diverses poblacions catalanes, insta el Parlament a iniciar el procés de declaració de sobirania nacional catalana i a convocar referèndums i comicis necessaris en el termini més breu possible i, en tot cas, abans de l'11 de setembre del 2014. Moltes vegades tenim que actuar d'una forma perquè la gent s'escolti. El problema que tenim amb Espanya, desgraciadament, és un problema que han creat ells. Si el PP i el PSOE haguessin escoltat, avui no tindríem aquest problema. Són ells els que han trencat Espanya. Alguns en altres llocs també no han pressionat, però molta gent com jo hem donat suport sempre al federalisme perquè creiem que és la millor forma de conviure amb Espanya. Però si l'altre cantó, que en aquest cas és el govern central, que està portant a terme unes polítiques recentralitzadores que no es poden suportar, nosaltres tindrem que escollir i voldrem un estat propi. El text presentat a Altafulla manté els acords, només s'han eliminat alguns fragments poc rellevants del preàmbul i afegeix que les banderes oficials d'Altafulla seran la local i la senyera, un punt que crea conflicte amb partits de l'oposició.